per a la infància que organitzem avui des de Save the Children conjuntament amb el Consell Nacional d'Infància i Adolescents de Catalunya. La veritat és que és un gran plaer poder estar totes així connectades i concentrades per poder parlar d'un tema que crec que ens interessa a totes i a tot, que és el tema de la infància. Molts coincidim en el fet que durant aquesta pandèmia els nens i les nenes, com que no eren un grup de risc, doncs no han estat al centre de les decisions, però també és cert que en termes d'impacte és de ben segur el col·lectiu que pagarà el preu més car d'aquesta pandèmia i, sense cap dubte, el preu més durador. I és justament per això que creiem que les circumstàncies econòmiques, socials i polítiques que vivim avui exigeixen que els partits polítics es comprometin amb la infància. I això significa que els partits desenvolupin uns programes que siguin compromesos amb els drets dels infants. És per això que des de la nostra entitat, conjuntament amb el CENIAC, hem volgut organitzar aquest espai de debat per escoltar les propostes que tenen els partits polítics per millorar la situació de la infància a Catalunya. Sabem que la infància està patint moltes circumstàncies que entorpeixen els seus drets. Podem parlar del creixement de la bretxa educativa, de la bretxa digital, podem parlar del possible tancament de les escoles, podem parlar de l'exposició intensa a les pantalles, però avui no podem abordar totes les circumstàncies i ens centrarem en algunes problemàtiques. Ens centrarem en la pobresa infantil, en la violència i en la participació dels nens, nenes i adolescents en la nostra societat. Per parlar de tot això, ens acompanya avui el Consell Nacional d'Infants i Adolescents de Catalunya, el CENIAC, ens acompanya la Laia Farràs, que és la secretària del Consell, i el Roc Morella. Estan aquí només pels que no coneixen el CENIAC. El CENIAC és l'òrgan col·legiat, consultiu i de participació infantil i adolescent de la Generalitat de Catalunya. És un òrgan que és regit per decret i que té la funció de promoure la participació dels infants, de vetllar pels seus drets i de difondre la veu dels infants a les administracions. Roc, Laia, molt benvinguts. No sé si us voleu presentar ràpidament perquè us coneguin les persones connectades. Bé, sí. Primer de tot, hola, moltes gràcies per convidar-nos. Jo ja m'han presentat, però soc en Roc Morella Gorgs i soc vicepresident adolescent del Consell i alhora estic al Consell representant el Consell Municipal del meu municipi, que és Granollers. Jo soc la Laia Farràs, soc la secretària de la Junta del SAT i soc representant de Caldes de Montbui. Hola, hola. Perfecte. I des dels partits polítics, avui tenim el plaer de comptar amb representants dels diferents partits que es presentaran als comicis catalans. Des de Junts tenim el senyor Francesc de Dalmases, des d'Esquerra la senyora Laura Vilagrà, per Ciutadans tenim la senyora Noemí de la Calle, en representació del PSC tenim el senyor Raúl Moreno, per En Comú Podem la senyora Susana Segovia, des de la CUP Guanyem tenim la senyora Eulàlia Reguant, des del PP tenim la senyora Marisa Xandri, des del PDeCAT tenim el senyor Lluís Font i des del PNC el senyor Oriol Puig. Amb la Laia i en Roc farem arribar als diferents partits preguntes sobre pobresa, violència, educació i participació i els representants tindreu 2 minuts per contestar-nos. Com que les regles del joc han quedat clar, si us sembla, començo amb la primera pregunta sobre violència. Primer de tot, per situar una miqueta la problemàtica de la violència contra la infància, recordar que estem parlant d'un fenomen, d'una problemàtica que no és un problema residual, sinó que és un problema que afecta a milers de nens i nenes a Catalunya i que té diferents cares. Podem parlar de maltractament familiar, d'assetjament escolar, de violència en línia o d'abús sexual. Sabem que la infància pateix més violència que cap altre col·lectiu, segurament a causa de la seva situació de vulnerabilitat, i que a més de ser més comuns i més habituals, les violències que pateixen els infants
deixen més empremtes i més seqüeles. És un problema que, a més, s'arrela en les persones, que s'arrela en les relacions i en la societat. A més, també s'han calculat que els costos personals, socials i econòmics són enormes. Per exemple, hi ha estudis que demostren que les despeses relacionades amb la violència assoleixen, per exemple, al Brasil el 2% del PIB i al Mèxic l'1,3% del PIB. Per totes aquestes raons, l'Organització Mundial de la Salut considera que la prevenció contra la violència contra la infància ha de ser una prioritat de salut pública. A Catalunya, durant molts anys, s'han fet molts esforços per posar la violència, sobretot contra les dones, com a prioritat política, i encara que s'hagi de continuar, sí que s'ha millorat la conscienciació sobre aquesta problemàtica. La violència contra la infància, però, no ha tingut encara l'atenció que nosaltres creiem que es mereix. I cada any milers de nens i nenes segueixen pagant el preu d'aquesta manca d'atenció. Per això volem preguntar als partits polítics quines mesures tenen previst dur a terme per acabar amb aquesta xacra social que és la violència contra els infants. Per començar, té la paraula el senyor Francesc de Dalmases del partit Junts. Moltes gràcies. Em posaré el cronòmetre, perquè això dels 2 minuts és molt just. Primer de tot, evidentment, donar-vos les gràcies tant a Save the Children com al Consell Nacional dels Infants i els Adolescents de Catalunya. Intentaré de seguida respondre a la qüestió estricta de la violència, però a mi m'agrada molt també parlar d'una violència estructural. És a dir, vivim en un estat on el 27% de la població infantil està en risc de pobresa i exclusió social. A la Unió Europea només en supera Romania. I, per tant, això és una situació de violència estructural terrible en un estat que, precisament perquè és ineficient, pot dedicar 21.000 milions d'euros a armament, a despesa militar. Ahir mateix vam gastar $500.000 més per les piscines del rei i, en canvi, aquesta situació de violència s'accentuarà perquè diem que ara amb la pandèmia arribarem al 33,3%. Per tant, estem parlant d'una qüestió que no és perquè ningú tregui gaire pit, sinó jo crec que de venir aquí en aquest debat amb molta autocrítica, amb pràcticament tota la feina per fer i amb aquesta idea d'estat ineficient que no funciona, no ens excusa que, malgrat la migradesa de mitjans que puguem tenir a Catalunya, hi ha una dada que és per la vergonya, que és que 1 de cada 4 infants també està en aquest risc de pobresa i exclusió social. Això és violència estructural i aquesta violència nosaltres no l'hem de perdre mai. El que és directament el que és la violència física, que poden partir, no només física, psicològica, etc., que poden patir els infants, nosaltres tenim l'obligació de garantir el dret a viure sense aquest espai, sense aquestes violències, és un dret dels infants. I quan Save the Children parleu també d'aquests 1 de cada 4 nanos que han patit aquesta violència, doncs ens posa en alerta. Hi ha una qüestió molt específica, hi ha el sistema de cases d'infants, aquest estil nòrdic, que nosaltres tenim una primera experiència a Catalunya, a Tarragona, que nosaltres ens comprometem a anar replicant arreu del territori i, sobretot, també millorar el que és la protecció legislativa. En aquests moments al Congrés s'estan fent coses interessants que crec que seria interessant que també repliquéssim a Catalunya. Disculpeu, però és que 2 minuts és molt complicat, ja ho veureu. Bé, bona tarda a tothom. Bé, unes dades esgarrifoses, les que evidentment hi ha sobre la taula encara, i més pensant que molta violència encara és invisibilitzada o no denunciada. En tot cas, remarcar que d'entrada la causa principal són les estructures patriarcals que encara patim i, per tant, quan algú pensa que els infants els pertanyen i que, per tant, són més un objecte que no un subjecte de dret, i això és terrible, evidentment. Per tant, posar esforços en els drets d'aquests infants, de tenir-los com a ciutadania de ple dret, i en aquest sentit el desplegament de la llei de drets dels infants i oportunitats a la infància i a l'adolescència segur que ens ajudarà en aquest sentit. Aquesta legislatura, malgrat no tenir el reglament, s'ha avançat molt en coordinació, amb nous serveis, amb protocols, però cal abundar amb la qüestió. El canvi de mirada és posar l'accent en la prevenció i, en aquest sentit, detectar el problema d'arrel, de tractar el problema quan encara és potser petit i, per tant, detectar-lo en l'àmbit de l'escola, en l'àmbit comunitari, per tant, millorar aquesta sensibilització de tothom perquè es puguem detectar com més aviat millor, perquè quan hem d'actuar en el reparament, sovint les seqüeles emocionals o físiques ja són irreversibles. Per tant, aquesta mirada comunitària en l'abordatge.
Per nosaltres, la mirada també és republicana, que vol dir posar al centre les persones i sobretot posar al centre els infants, al centre de les polítiques públiques. I, per tant, un dels elements que aquesta propera legislatura posarem sobre la taula és facilitar la comunicació amb aquests nens, amb aquests infants, a través dels seus mitjans. És a dir, no els mitjans nostres, els dels adults, sinó els seus, les xarxes socials, perquè puguin denunciar molt més fàcilment qualsevol situació d'abús. Per altra banda, deslliurar-nos de la visió adultocèntrica de les polítiques i, per tant, en aquest sentit, aspectes com les escoles obertes, els parcs infantils oberts, l'educació, el lleure, són claus per aconseguir trencar amb aquesta visió tan adulta. Posar sobre la taula el bon funcionament del model Barnahus, que de fet segurament sabem tots que és una proposta vostra mateix, de Save the Children. Per tant, en aquest sentit, agrair-vos la iniciativa. I acabo. Millorar vincles, millorar habilitats parentals i acompanyar les famílies en tot aquest procés. En primer lloc, jo voldria donar les gràcies a Save the Children i al Consell Nacional dels Infants i Adolescents de Catalunya per organitzar aquest debat. Ens pregunteu per la violència cap a la infància i, malauradament, és una realitat en la nostra societat. Existeix el maltractament infantil, existeix l'abús, existeix l'assetjament i el ciberassetjament a la infància. Ciutadans en som molt conscients i estaven molt farts de veure com des dels partits polítics només es parlava de maltractament a la infància quan sortia alguna notícia d'algun mitjans de comunicació i es repetia una vegada i una altra vegada que calia modificar la llei d'infància, però després, a l'hora de la veritat, ningú dins de la política o des de les institucions feia res. Per aquest motiu, vam presentar una llei que ja s'estava debatent al Parlament per combatre tot tipus de maltractament o d'abús en la línia en la qual reclama Save the Children des de fa molt de temps, que és una legislació específica que millori la coordinació entre salut, ensenyament, interior, serveis socials, una llei que doni més eines i formació específica als professionals d'aquests àmbits perquè puguin detectar de manera precoç aquesta violència. Per exemple, el personal sanitari, especialment els professionals de pediatria, amb l'objectiu de detectar casos aprofitant els reconeixements rutinaris de nens i adolescents, o el personal docent, atès que els centres escolars és on els nens i adolescents passen més hores al dia. En aquesta llei també demanem que es posi en marxa el RUMI, que és el Registre Únic de Maltractament Infantil, una eina bàsica de coordinació i de detecció precoç. I més enllà d'aquesta llei, també proposem reforçar, donar a conèixer i millorar mecanismes que ja existeixen, com és el número de telèfon gratuït, el 116, que és el telèfon d'infància Respon, mitjançant el qual els nens i adolescents poden denunciar possibles casos d'abús sexual, d'assetjament, ciberassetjament o qualsevol forma de maltractament infantil. Creiem que és un tema que mereix més atenció i per això el que hem proposat i seguirem defensant és que hi hagi una llei específica per a combatre i erradicar la violència contra la infància. Bé, doncs gràcies. En primer lloc, agrair també a Save the Children i al Consell Nacional dels Infants i Adolescents de Catalunya la seva invitació. Com hem de ser concisos, ja que només tenim 2 minuts, intentaré ser molt concret pel que fa a les propostes que proposem des del Partit dels Socialistes de Catalunya. El nostre programa electoral té un apartat específic que parla d'infància, a més de les referències que es fan en altres apartats, com és educació, garantia de rendes, etc. Però pel que fa a violència vers els infants i els adolescents, i atès l'oblit absolut que per part del govern actual d'Esquerra i Junts per Catalunya s'ha fet de les polítiques d'infància al nostre país, nosaltres proposem, per una banda, incrementar la difusió i facilitar l'accés al telèfon de la infància com un sistema de comunicació immediata de possibles maltractaments. Un telèfon que està funcionant, però que creiem que és una bona via d'entrada de possibles denúncies, a més d'estudiar altres vies d'accés mitjançant WhatsApp o altres aplicacions similars. Proposem incrementar en el cas de fills o filles víctimes mortals a conseqüència de la violència masclista l'import de l'indemnització fins al 30% de l'import previst pel mateix supòsit a la llei de reconeixement de protecció integral a les víctimes de terrorisme, és a dir, amb un màxim de 75.000 euros. Volem ampliar també l'actual registre de maltractaments a menors a totes les situacions de violència, a més de la física. Volem, a més, revisar i enfortir els protocols d'atenció i detecció d'infants víctimes de violència familiar i abús sexual, millorant el compromís veïnal de l'escola i d'altres entitats en contacte amb l'infant. En aquest sentit, defensem la incorporació de la figura de l'educador social en els equips de centres educatius, començant per aquells que són d'alta complexitat i els que
ens han de permetre millorar la detecció en els casos de maltractament i activar els recursos socials per atendre aquestes situacions. En això ens ajudarà molt la futura llei orgànica de protecció integral a la infància i a l'adolescència, proposada pel Govern d'Espanya i recolzada per la gran majoria de grups parlamentaris al Congrés dels Diputats, que s'aprovarà previsiblement a finals del mes de febrer d'enguany. Aquesta llei proposarà un reforç dels protocols existents i nosaltres, per la nostra part, ens comprometrem a actualitzar i enfortir els protocols d'acció i detecció de situacions d'assetjament i d'odi i discriminació per orientació sexual o identitat de gènere. Per tant, tenim un grapat de propostes que, a més, es poden veure ampliades al nostre programa electoral. I, finalment, una cosa. Les Barnahus també creiem que és un bon projecte que ha d'estar extès al conjunt del país. Sí. Perdoneu, ara no s'acaba de desactivar el micro. Doncs jo també voldria agrair l'organització d'aquest debat a Save the Children, però no només l'organització d'aquest debat, sinó tota la feina que porten fent de defensa dels drets dels nens i de les nenes, els drets de la infància, perquè, a més, per sort tenim al Parlament organitzacions com vosaltres que estan tot el temps fent incidència i fan pressió i dient-nos exactament com hem de treballar per poder garantir aquests drets dels nens i de les nenes. Crec que s'ha parlat de que realment tot el tema de la violència contra els nens i contra les nenes al final no és més que un exemple més d'una societat que pateix una violència estructural, que és una societat patriarcal, que és una societat que no posa les cures al centre i, per tant, no posa al centre els nens i les nenes, que són un dels principals objectes de cura i protecció que hauria de tenir aquesta societat. S'ha parlat de com treballem, s'ha treballat el tema de la violència de gènere, de la violència masclista, i crec que és un bon exemple perquè segurament és un enfocament semblant al que hem de tenir per poder treballar la violència contra els infants, no? Per què? Perquè sobretot s'ha de partir d'un primer gran moment que és el de la prevenció. La prevenció, la parentalitat positiva, la formació de pares i mares, la formació de tot un cos docent perquè realment hi hagi una educació sexoafectiva a les escoles que sigui aquest marc que permeti identificar i prevenir sobretot les situacions de violència. No ens podem esperar a intervenir a quan ja s'ha produït la situació de violència, sinó que el gran esforç, i que creiem que és una de les coses que encara queda molt camí a fer i que no s'ha fet prou des dels diferents governs de la Generalitat de Catalunya, és justament apostar per aquesta prevenció, per aquesta sensibilització, per aquestes campanyes, perquè els menors tinguin al seu abast els recursos als que poden accedir. Un cop treballar la prevenció i la sensibilització, finalment es segueixen produint situacions de violència. Nosaltres també defensem per l'extensió del programa, ja s'ha comentat també, de les cases dels nens i de les nenes, del Barnahus. Hi ha una proposta a Tarragona, una proposta que està funcionant bé, que és un bon pla pilot, però hem de passar ja dels plans pilots. Anem tard, anem molt tard. Nosaltres considerem que com a mínim en la propera legislatura hauria d'haver-hi com a mínim una per cada capital de província i dues a la província de Barcelona pel seu abast en població i que ha de ser des d'aquí que es garanteixi l'atenció psicosocial. Però sobretot s'ha de treballar en aquesta prevenció i aquesta sensibilització. Bé, moltes gràcies. Han sortit moltes coses ja. Per començar, donar les gràcies per organitzar el debat i disculpar també que en un primer moment estava previst que vingués el Vidal Aragonès, que a més és qui ha estat seguint més aquests temes els darrers anys com a mínim com a diputat, però per qüestions d'agenda he estat jo. Jo crec que han anat sortint molts dels elements que són claus també per entendre què és la violència contra els infants. S'ha dit, però crec que cal tenir-ho sempre present, que té a veure amb una qüestió estructural, que té a veure amb la lògica del sistema patriarcal i de relacions de poder que s'estableixen i que les maneres d'abordar-ho, per tant, han de ser similars. Quan parlem de violència de gènere, que en molts casos impacta de manera directa en violència o de manera indirecta en els infants, doncs ha de ser una manera integral d'abordar-ho on, com sempre, hi ha tots aquests temes i tot el que té a veure amb lògiques sistèmiques, la prevenció és clau. La prevenció és clau en lògica formativa, però en lògica de donar eines també a qui ha de ser capaç de detectar llavors les violències, perquè està molt bé generar espais de formació, però cal sobretot que facilitem també eines clares per qui després les ha de detectar. En això, per tant, jo crec que són els elements claus que ens han de facilitar o que han de centrar qualsevol desplegament legislatiu que acompanyi després. Però que els desplegaments legislatius sovint es queden
en lleis aprovades amb dificultat per desplegar-les i, per tant, l'element clau en aquest moment també és ser capaços de tot allò que ja està regulat, facilitar les eines perquè realment es pugui dur a terme, perquè si no, no serveix de res aprovar o reglaments o lleis si després no hi ha ni els recursos ni la gent capacitada per dur-ho a terme. Sí, gràcies. Jo també, com han fet la resta de companys, vull agrair a Save the Children que hagi organitzat aquest debat i sobretot la tasca que esteu realitzant des de fa molts anys. Bé, quan parlem de violència que pateixen els infants, doncs parlem de la violència que podem trobar en la nostra societat més silenciosa. Al final, els infants són els més indefensos, els col·lectius totalment indefensos, que difícilment, i sobretot en edats més primerenques, poden expressar el que pateixen fora de l'àmbit on es troben, segurament. Com altres tipus de violència, s'ha incrementat durant aquests mesos de pandèmia i, per tant, s'han de buscar solucions per acabar amb aquesta xacra. A l'hora de prendre mesures concretes per erradicar aquesta xacra, cal tenir en compte que aquests maltractaments es produeixen en escenaris diversos i, per tant, els procediments i actuacions també seran diferents. Ara bé, sí que s'ha de posar èmfasi, i això ja ho han comentat la Susana i l'Eulàlia, en el tema de la prevenció. Crec que en aquest sentit és vital. S'ha d'evitar tant com sigui possible que es produeixi cap agressió a cap infant i per això és necessari, en primer lloc, garantir que tota la ciutadania tingui un coneixement dels drets dels infants i especialment la població de nouvinguts. I en aquest sentit cal establir programes de sensibilització en els diferents àmbits, des de l'àmbit laboral, com educatiu, esportiu, etc. I al marge d'aquesta prevenció, evidentment, cal actuar. Cal actuar i en aquest sentit proposem destinar més recursos a les entitats de protecció a la infància i posar els mitjans necessaris perquè quan es produeixi violència en una llar, en una escola, en un hospital, sigui possible protegir a les víctimes allunyant-les dels seus agressors i garantint que la justícia sigui efectiva i actuï amb celeritat. I exigir, sobretot, a la ciutadania que denunciï els fets, tant un veí d'escala, un professor d'escola o un metge en un hospital. Bona tarda, gràcies per organitzar el debat. Jo crec que el tema principal és el que fa referència als drets dels infants, que han estat conculcats i amb la complicitat d'una espiral de silenci no hem actuat quan ho havíem de fer. Les mesures per emprendre són, en primer lloc, dotar econòmicament les lleis vigents i avaluar-ne la implementació d'acord amb els experts i les institucions que les posen en pràctica. En segon lloc, incrementar, com ja s'ha dit, la prevenció i la conscienciació social, que aquest és un problema molt extès socialment i, per tant, que reclama una reacció per part de tots. En tercer lloc, la qüestió dels protocols. L'experiència diu que la major part dels casos detectats a través dels protocols no culminen per desídia, per por, per ambigüitat i, per tant, aconseguir que un cas que forma part del protocol arribi fins al final. En quart lloc, coordinar i formar permanentment els professionals de disciplines diverses que intervenen en el tractament de les víctimes. En cinquè lloc, evitar la revictimització, el fet que un infant hagi de declarar repetides vegades fent un relat de quelcom que l'ha afectat profundament, i el model Barnahus em sembla que és un exemple. I, per últim, apoderar els infants perquè reconeguin les situacions de violència sobre ells mateixos, que no les normalitzin i que tinguin la capacitat de demanar ajut. Bé, bona tarda, molt bon vespre. Moltes gràcies igualment a Save the Children per l'organització del debat i per convidar-nos i donar-nos veu en aquesta temàtica que ens interessa com a partit nacionalista. El cert és que nosaltres som un partit jove, som un partit que acabem de néixer i, per tant, la nostra militància és molt jove i som molt sensibles en aquesta realitat. Creiem que s'ha d'actuar, com s'ha dit també, en els dos àmbits, tant en la prevenció com en l'actuació ràpida i efectiva davant de casos de violència. A nivell de prevenció,
bàsicament s'ha dit, però educació i conscienciació, campanyes dirigides sobretot també als infants perquè detectin les circumstàncies i els contextos de violència, d'assetjament que s'han de denunciar i, per tant, campanyes dirigides a ells, dirigides i canalitzades a través de les seves xarxes, a través del seu llenguatge, i també campanyes de conscienciació per adults i per conscienciar a la societat en general d'aquestes situacions que es produeixen. I també actuació ràpida i efectiva en el cas de centres escolars en tots els nivells, tant d'educació primària com secundària, per posar els recursos i els esforços humans per potenciar la màxima interacció entre les famílies i els professors per detectar els casos de violència de manera ràpida, àgil i efectiva. Les famílies han de conèixer els protocols existents del Departament d'Ensenyament per fer efectiva aquesta coordinació i actualment el que hem detectat és que hi ha poca presència dels equips d'assessorament d'orientació psicopedagògica en els instituts sí, però no en escoles i, per tant, és poc. Calen més recursos per incrementar la presència d'aquests equips per la detecció i també l'acompanyament i el seguiment de l'alumne i de la família. Finalment, els serveis socials. Calen més recursos per atendre i fer seguiment a través de serveis socials, no només dels casos greus, que els casos greus sí que són més efectius, però en altres casos que aparentment poden no ser greus, els serveis socials actuïn, facin el seguiment i siguin el més efectius possible. Doncs molt bé, jo crec que ha estat molt bé, heu fet tots i totes un esforç per cenyir-vos, així que m'eixamplaré ara. No. Doncs ara podem passar a la segona pregunta sobre pobresa. Per situar-nos a totes i a tots, l'any 2019, abans de la crisi econòmica i social desencadenada per la Covid, ja teníem un de cada 3 infants, concretament 31% dels infants que vivien en situació de pobresa. Això significava que més de 430.000 nens i nenes subsistien amb menys dels recursos necessaris per poder viure amb dignitat. A més, sabem que les crisis afecten especialment els col·lectius més vulnerables i aquesta crisi no és una excepció. Sabem que els infants seran els que més patiran, no? I des de Save the Children el que havíem fet és calcular com augmentarà la pobresa si no fem res per pal·liar-ho. I les taxes que projectem de pobresa infantil al final d'aquest any se situen al voltant del 35%. Ara, amb la irrupció de l'ingrés mínim vital, tenim l'oportunitat a Catalunya de redefinir el paper de la renda garantida de ciutadania perquè aquesta tingui més enfocament d'infància. Fins ara, la renda garantida no ha sigut capaç de reduir les taxes de pobresa dels infants, ni tampoc ho serà l'ingrés mínim vital. En el disseny d'ambdues prestacions tenim problemes de criteris, no totes les famílies que ho necessiten poden accedir-hi, tenim problemes de llindar, no totes les famílies empobrides hi accedeixen i tenim problemes també de quantia. Les quantitats no són suficients per sortir de pobresa. Per tant, ens sembla urgent i fonamental replantejar-nos la utilitat d'aquestes prestacions per lluitar contra la pobresa dels infants. Des de la nostra entitat hem calculat que per reduir la pobresa severa dels infants a Catalunya de 6 punts i per passar d'un 13% de pobresa severa a un 7%, caldria complementar l'ingrés mínim vital que reben les famílies en situació de pobresa severa invertint tot el pressupost de la renda garantida de ciutadania atorgat l'any 2020, que són uns 380 milions, per donar uns 100-200 euros a cada família. Sabem que són molts diners. El que hem volgut amb això és demostrar que sense mesura i inversió consegüent és complicat revertir aquesta problemàtica. Per tant, el que volem preguntar als partits ara és què pensen fer per reduir aquestes xifres i que mig milió d'infants no es vegin abocats a la pobresa. Tornem a començar amb el senyor Francesc de Dalmases de Junts. Gràcies. Moltes gràcies. Mira, fa molts anys el Lluís Maria Xirinacs definia la pobresa, i específicament la pobresa infantil,
l'índex com un índex de qualitat democràtica. És a dir, des de Junts per Catalunya, que som un país que ens sentim a gust en el coneixement, el reconeixement, la promoció dels drets humans, aquestes xifres que heu parlat, a banda de les que parlava aquesta projecció que fa Save the Children amb aquest 35% a final del 2020, fa pocs dies teníem les xifres d'Intermón Oxfam que ens parlava d'una pobresa inèdita que es podria costar el 15% de la població. Això és un fracàs col·lectiu. Estem en una situació d'emergència social, autèntica emergència social. De tota manera, també s'ha de dir que aquests percentatges transcendeixen els cicles econòmics. És a dir, quan hi ha hagut bonança econòmica, tampoc hi ha hagut les xifres. Per tant, quan jo parlava al principi de la crítica i de l'autocrítica, és que probablement l'eficiència de les diferents línies de l'administració, des de l'Estat, nosaltres no ens cansarem de repetir que el dèficit fiscal és dèficit social, però també fem autocrítica des del propi govern de la Generalitat, és que, malgrat aquests cicles de bonança, això tampoc ha millorat. I, per tant, aquest repte, aquesta emergència social, s'ha d'abordar i nosaltres tenim una proposta específica, que és aquesta prestació econòmica per la criança de fills universal. En aquest sentit, ens comprometem a crear progressivament aquesta prestació econòmica de la criança en caràcter universal per totes les famílies amb infants de 0 a 3 anys i de 4 a 6 anys, una prestació que tindria, evidentment, una dotació superior per a les famílies nombroses i les famílies monoparentals. També proposaríem un pla interdepartamental que fes que el govern assumís aquesta emergència social en el sentit de dir no ens podem permetre aquestes xifres i una qüestió que potser és un pèl novedosa i és que, més enllà de l'acció de govern, també des de la societat civil organitzada poder fer aquesta avaluació d'any per any de quins són els resultats de com valoreu vosaltres aquesta acció de govern les organitzacions que heu estat més fortament més implicades en aquestes qüestions. És la suma d'aquesta concepció global de fracàs com a societat que significa aquests percentatges i al mateix temps amb propostes específiques que tinguin la validació del que és la societat civil organitzada. Ens mouríem en aquest àmbit. Gràcies. Bé, gràcies. Sempre que tinc oportunitat, quan començo un discurs, dic que no hi ha res més important que tenir cura de les noves generacions i proveir-los millors vides, oportunitats i eines pel seu desenvolupament. En aquest sentit, avui aquesta frase cobra més sentit que mai. La pobresa infantil té factors exògens als infants, és a dir, és la pobresa també dels adults i de les famílies. I des del nostre punt de vista no voldríem fer una política de xecs que és estigmatitzadora, sinó construir un país d'oportunitats per tothom, hagin nascut o no hagin nascut, a la família que hagin nascut. En aquest sentit, dret a gaudir del present i construir el futur que desitgen. Per tant, acompanyament a les famílies en termes com oportunitats laborals, pobresa energètica, habitatges dignes a preu dignes, garantir l'educació, reforç socioeducatiu, lleure. De fet, molts d'aquests aspectes el govern ja ha legislat, Esquerra Republicana portant la iniciativa on polítiques de desenvolupant aquestes polítiques públiques. Per tant, la solució passa per la renda, però no només per la renda, i en aquest sentit nosaltres la renda garantida l'estem avaluant des del punt de vista de l'impacte a la infància, també utilitzant la metodologia UNICEF, el primer govern que ho fem per avaluar els pressupostos, les polítiques, com impacten els infants, i en aquest sentit també apostem perquè la Generalitat gestioni l'ingrés mínim vital i, per tant, tinguem una globalitat dels dos conceptes de renda, com fa el País Basc, com fa Navarra, en aquest sentit. Apostem per una estratègia global de lluita contra la pobresa i, finalment, l'objectiu simplement és proveir totes les eines, totes les oportunitats pel desenvolupament de vides lliures, plenes i amb totes les fortaleses pels infants de Catalunya. Bueno, pues nosotros creemos que lo primero que hay que hacer, y desde Ciudadanos nos hemos quedado afónicos de repetirlo, es que hay que aumentar la inversión en políticas de infancia. Cuando se habla de pobreza infantil en Cataluña, hay que tener muy claro uno de los motivos, y es que la inversión en infancia que se hace en Cataluña está muy por debajo de la media del resto de España. Y esto es algo que tiene inmediatamente porque la pobreza infantil tiene consecuencias no solo en la salud, sino también en los resultados escolares. Y una baja formación tiene un gran vínculo con unas bajas expectativas laborales. Y por ello, en Ciudadanos creemos
en infancia es la mejor inversión para asegurar la igualdad de oportunidades a largo plazo. Es el mejor ascensor social. Invertir en infancia es invertir en futuro, porque hablar de desigualdad y pobreza en la infancia es hablar de pérdida de talento, y el talento no entiende de clases sociales. El talento crece en todas partes y necesitamos garantizar la igualdad de oportunidades para que ese talento aflore y no se pierda. ¿Y qué proponemos desde Ciutadans para garantizar esa igualdad de oportunidades? Pues proponemos ayudas para que la condición socioeconómica de las familias no limite el acceso a la cultura. Proponemos que al llegar septiembre no tengan que elegir entre llenar la nevera o comprar los libros de texto para el colegio. Proponemos exactamente esto, que los libros de texto gratuitos sean gratuitos y que todos los alumnos puedan disponer de tecnológicas independientemente del nivel social de las familias. Y con esta propuesta lo que podemos hacer es aliviar a muchas familias de la presión que tienen cuando llega septiembre y tienen que sacar de donde pueden el dinero para pagar los libros de texto y el material escolar. Nosotros queremos una Cataluña donde los niños no tengan que estudiar en barracones, una Cataluña donde la educación de 0 a 3 años sea universal, una Cataluña que ofrezca a los alumnos los conocimientos necesarios para estar abiertos con una verdadera formación en inglés, una Cataluña donde el resultado académico no dependa del nivel socioeconómico de las familias y, en definitiva, una Cataluña donde realmente se garantice la igualdad de oportunidades en la infancia. En 2 minutos es muy difícil detallar todas las medidas que proponemos, pero resumiendo, las más importantes: los libros de texto gratuitos, una prestación económica por cada hijo a cargo, becas comedor para que en Cataluña cualquier niño pueda aspirar en su futuro a llegar donde se proponga y estar seguro de que va a tener posibilidades y oportunidades para alcanzar sus sueños. Bé, doncs des del Partit dels Socialistes de Catalunya insistirem en la concreció de les mesures, no? Perquè crec que des del punt de vista del debat n'hem fet molts i cal concretar per començar a fer el canvi, no? Nosaltres el que volem és crear un alt comissionat per la pobresa infantil, com ha fet el govern d'Espanya, que coordini i que estudiï les polítiques encaminades a la reducció de la taxa de pobresa infantil, les desigualtats en la infància. És una proposta que ja hem presentat durant aquesta legislatura al Parlament, que va ser aprovada, però que, com moltes altres, no ha estat implementada. Per part nostra serà una de les primeres mesures, ja que lluitar contra la pobresa infantil no es fa amb una prestació o amb un pla. Es fa des d'una acció coordinada entre els diferents àmbits, afers socials i famílies, educació, justícia, treball, habitatge, polítiques de conciliació. Per tant, necessitem d'un organisme que analitzi i que coordini les polítiques necessàries. Per altra banda, cal actualitzar el Pacte per la Infància l'any 2013 amb les entitats, institucions i agents econòmics i socials, entitats municipalistes i els grups parlamentaris, però com a compromís per fer de la infància una prioritat política i social a Catalunya. Un pacte oblidat, per altra banda, pels governs posteriors. Nosaltres ens comprometem a aplicar un pla d'atenció integral a la infància i l'adolescència com a instrument de desplegament d'aquest nou pacte. Sabem que la pobresa envers de la infància afecta especialment a les famílies monoparentals. Nosaltres proposem equiparar les prestacions de les famílies monoparentals a les prestacions que actualment ja reben les famílies nombroses. Una iniciativa que també hem presentat al Parlament, que va sortir aprovada, tot i el rebuig d'alguns dels partits que formaven part del govern, però que tampoc s'ha implementat. Pel que fa a les polítiques de garantia de renda, signarem l'acord que preveu la llei i que permetrà que l'ingrés mínim vital sigui gestionat per la Generalitat de Catalunya. Sabeu que la gestió de l'ingrés mínim vital està tenint problemes per atendre la lloc de demandes, però estem treballant per donar sortida a les sol·licituds en els propers mesos. L'ingrés mínim vital ens ha de permetre alliberar part del pressupost, com dèieu fa uns moments, que actualment destinem a la renda garantida de ciutadania, però no per dedicar-ho a altres coses, sinó per ampliar el nombre de beneficiaris actuals. Mireu, la renda garantida de ciutadania arriba actualment només a l'11,2% de la població que viu en situació de pobresa. I, per contra, tenim la segona renda garantida amb major import de les restes de rendes estatals. Per tant, més garantia de rendes amb el pressupost que tenim actualment ho podem fer i amb la col·laboració, en aquest cas amb la integració de l'ingrés mínim vital. Bé, doncs efectivament la pobresa infantil és una pobresa que a més és estructural i que a més és de la que més costa reduir-la a partir de transferències. Per tant, és fonamental la inversió en garantia de rendes, però no només. Nosaltres hem defensat i s'ha dit la principal mesura legislativa dels darrers anys ha sigut una iniciativa legislativa popular, que és efectivament la renda garantida de ciutadania, perquè no s'està desplegant i que no s'està aplicant ni està arribant a totes les famílies que ho necessiten. Justament en Comú Podem van finalitzar a la legislatura passada, la que acaba d'acabar, registrant una proposició de llei
on es demana que l'import que es paga per menor a cada família que rep la renda garantida de ciutadania passi dels 100 als 200 euros, perquè claríssimament estan sent imports insuficients, però que a més també tingui un complement per habitatge, perquè el que és molt difícil és pensar que els nens i les nenes podran sortir de la pobresa si no tenen un habitatge digne, si no tenen uns serveis públics dignes, si no tenen unes escoles amb els recursos necessaris per donar-los una educació de qualitat, si continua sense invertir-se el que s'ha d'invertir en l'escola bressol o en l'educació de 0 a 3, perquè està més que comprovat que quan no s'arriba als mateixos nivells d'estimulació i de creixement cognitiu, això acaba anant en detriment del desenvolupament dels menors des de la més tendra infància. Per tant, el que sí que cal és deixar que les polítiques d'infància siguin l'àrea o una de les àrees més oblidades del govern, que es destini els recursos. Nosaltres considerem que com a mínim s'haurien de doblar els recursos destinats en aquest pressupost per l'any vinent a polítiques d'infància, que efectivament cal major planificació i coordinació, però que sobretot cal pensar en una política de transferència de rendes que sigui efectiva i eficient i que arribi a totes aquelles persones que ho necessiten. I això no està passant actualment. No està passant i totes les polítiques de transferència de renda que s'estan fent no estan donant l'impacte que hem vist. Durant la Covid vam veure tots els problemes que va generar la gestió de les targetes per les beques menjador, com molts nens i nenes deixen de tenir una alimentació completa quan ja no hi ha els menjadors, com als instituts és necessari que hi hagi menjadors també per poder garantir aquesta alimentació completa fins a l'adolescència, però sobretot creiem que cal combatre la desigualtat i la situació estructural de violència econòmica de les famílies. Bé, doncs s'han anat dient moltes coses, no? Però una és, i vosaltres ho dèieu a l'inici, no? Una cosa, o sigui, la situació ja de pobresa infantil pre-Covid era ja preocupant i era greu. Post-pandèmia, en aquest post que encara no hem vist i, per tant, que encara no sabem què serà, tot apunta, o sigui, tot posa sobre la taula que serà molt pitjor. No? És a dir, en un país on abans del pre-Covid, o sigui, un 20% de la població es podia ubicar en el llindar de la pobresa, doncs és evident que ara serà molt pitjor. I que, per tant, el que no pot seguir passant és que ho solucionem tot amb prestacions limitades que suposen i que no arriben a tothom qui han d'arribar. Tenim l'exemple de la renda garantida de ciutadania i tenim l'exemple de l'ingrés mínim vital, on tots els tràmits burocràtics, però ja no només els tràmits burocràtics, tot el que suposa ha provocat que hi hagi moltíssima gent que li correspondria rebre la prestació però que no està rebent l'ingrés. I, per tant, no ho solucionarem només amb això, ni amb transferències directes de xecs homogeneitzats perquè no abordem el que hi ha al darrere. Perquè ho deia ara la Susana, és evident que en una situació de pobresa té a veure amb el que un viu dins, un infant viu dins la seva llar, però també després amb les seves capacitats a fora. I, per tant, tots sabem que tenir accés a... O sigui, rebre una educació pública igual per tothom no és el mateix en funció del lloc on vius, perquè no és el mateix la capacitat que tu tens després d'aprenentatge o de treballar o d'aprendre a casa en condicions precàries o no precàries. Que hi ha molts elements que cal abordar de manera integral. I és per això que nosaltres proposem, i fa molt temps que ho diem, i ho han dit molts col·lectius en aquest país, que és que cal una renda bàsica universal. Una renda bàsica universal que sigui un ingrés sense condicionants d'una mateixa quantia, que després es corregeixi a través de l'IRPF, és a dir, un ingrés que rebi tothom, independentment dels seus ingressos, que l'IRPF gravi l'ingrés de més a més, qui treballi o qui tingui accés. I això, que tingui, i acabo ja, un ingrés per adult, però també per menor, un ingrés per menor que sigui una cinquena part del que rebi l'adult. Marisa, no te sentim. Sembla que ha quedat congelada, Jo no hi la veig. No la sentim, no? Doncs si vols, Lluís,
Parles tu i després la Marisa. Gràcies. El tema de la pobresa infantil és gravíssim per raons òbvies, però també perquè afecta el fracàs escolar i introdueix les persones en un cercle viciós que pot acabar amb l'abandonament escolar prematur, en la condició dels mal anomenats ninis, etc. Nosaltres pensem que, d'una banda, el que cal és que els mecanismes estructurals funcionin bé i, per tant, que l'escola doni oportunitats educatives des de la primera infància i al llarg de tota la vida per tothom, perquè pugui desenvolupar les seves capacitats, el seu talent. L'aposta per l'educació inclusiva, en aquest sentit, afavoreix molt aquest treball des de la singularitat. Però alhora, en paral·lel, cal crear mecanismes pal·liatius. Nosaltres proposem crear un pla de lluita contra la pobresa infantil dotat pressupostàriament en compliment de la moció 198/12 del Parlament. També adaptar els ajuts a les famílies en situació de vulnerabilitat per garantir una completa protecció dels infants, és a dir, no sols ajudar l'infant directament, diguem, sinó també la família. I després crear un fons extraordinari per fer front al que ha suposat la Covid, perquè ha accentuat la problemàtica ja existent. Gràcies. Marisa, estàs connectada? Sí, em sentiu? Sí, pots parlar ara. El Lluís havia Disculpeu, estat m'ha tallat. Cap problema. Endavant. Vale. Jo no la sento. Vosaltres tampoc, no? Marisa, no et sentim? Doncs tinc el micro... Ara sí, a veure. Torna. Ara? Ara sí, perfecte. No, està allà. Bueno, jo no sento. Quan parles de les mesures, està allà. No sé qui està. Oriol i... Sí. Que em sent? Em sentiu? Ara sí. A veure. Vale. Ai, no. Marisa, ho sento, sembla que tens mala connexió, no et sentim. A veure, doncs que continuï l'Oriol i intento arreglar-ho. Perfecte. Oriol, endavant. Val, doncs, efectivament, el que comentàvem, les taxes de pobresa que dèiem a l'inici, com a país no ens les podem permetre en absolut i evidentment, mereix una profunda reflexió de tots plegats. Nosaltres, alguna de les coses que s'han dit, doncs les subscrivim. Per tenir cura i atenció de la infància, defensem la renda mínima familiar per tal de fer front amb un primer impacte, però també, evidentment, ha d'anar acompanyada amb un suport addicional a les famílies amb risc de pobresa. No pot ser que la natalitat sigui un problema econòmic per a les famílies i, en aquest sentit, se'ls ha d'ajudar proposant una prestació familiar per compensar el sobrecost d'atenció a la infància i també una aposta decidida per la conciliació familiar. Per exemple, nosaltres defensem que hi hagi el dret a una baixa de paternitat i maternitat de 6 mesos per a cadascú dels progenitors. De tema de dependència, s'ha de compensar les famílies, a més, que quan l'atenció als infants i als joves amb necessitats especials o puntuals els hi pugui repercutir a una reducció de la seva activitat laboral. Per tant, els escenaris o les situacions de dependència els hem d'abordar també amb ajuts addicionals que siguin efectives i que es resolgui l'aplicació efectiva i eficient de la llei de dependència. I també un tercer aspecte molt important en la generació d'oportunitats per tothom, la transició al món laboral dels joves. Quan fan 18 anys, quan acaben el període d'escolarització, ens n'oblidem. Les administracions han d'acompanyar els joves també des del final de l'escolarització, on encara viuen a casa els pares, fins als primers contractes laborals. I aquí proposem un pla personal de transició a l'ocupació que doni accés a poder bàsicament tenir feina, amb la col·laboració amb el món empresarial, donant les eines per poder donar resposta a les necessitats del mercat laboral i, en aquest sentit, també apostar per col·laboració amb el món de l'empresa, entre el món educatiu, el món dels joves i la infància i l'empresa per donar
sortides laborals i reduir aquestes situacions de vulnerabilitat econòmica. Parlar de... Em sentiu? Sí? Vale. Parlar de pobresa infantil, repeteixo, és parlar de pobresa familiar, no? Perquè no podem deslligar els infants del que és l'entorn familiar. I crec que això és una obvietat, no? Jo aquí sento parlar de plans, pactes, propostes de resolució que sonen molt bé, però després tot això que es planteja s'ha de fer efectiu, no? Jo considero que ja tenim una sèrie d'instruments els quals hem d'utilitzar i millorar-los, com són, per exemple, les beques menjador. Cal que realment arribin a tots els infants que ho necessiten, que siguin suficients tant pel que fa a la cobertura com a la quantitat. I en aquest sentit s'ha també de garantir que almenys tinguin un àpat saludable al dia, no? I més enllà de les èpoques lectives. Cal millorar també la distribució d'aliments per part de les diferents entitats i per això torno a insistir en que s'han de destinar més recursos a aquestes entitats que fan aquesta tasca. Una altra qüestió, és necessari també millorar el seguiment personalitzat de la salut dels nens i nenes a les escoles, donar suport als serveis socials dels ajuntaments perquè puguin fer aquest servei. Això suposa, evidentment, més recursos econòmics i de personal. S'ha parlat també de la renda garantida de ciutadania i l'ingrés mínim vital. Ja tenim aquests instruments creats. El que hem de fer és que realment arribin a qui han d'arribar, que se'n beneficien aquelles famílies que tinguin fills a càrrec i que es trobin en una situació de pobresa extrema. Per nosaltres també és fonamental garantir l'accés a activitats d'oci i esportives i bàsicament perquè formen part del bon desenvolupament dels infants i dels joves i per tant han de ser assequibles a tothom, al marge de la seva situació econòmica. Doncs perfecte, moltes gràcies a tothom. Ara tenen la paraula la Laia Farràs i el Roc Morella, secretària i vicepresident adolescent del Consell Nacional dels Infants i Adolescents de Catalunya. Laia, no et sentim. Ara? Ara sí, perfecte. Endavant. Durant el confinament, els infants i els adolescents ens van veure obligats a fer classes virtuals i, per tant, a treballar des de casa. Unes noves circumstàncies que mai havien passat i van ser totalment noves per a nosaltres. Alguns els mancaven els materials necessaris per poder seguir les classes amb normalitat o tenien problemes de connexió i això els va dificultar molt a poder seguir les classes. Per això, i encara ara mateix, la majoria de nosaltres estem fent classes presencials. Ens preocupa que tanquin les escoles i veure'ns obligats a tornar a la virtualitat. Als infants i adolescents ens preocupa la nostra educació i en cas que tornéssim a la virtualitat, de quina manera podríem seguir el curs i com s'organitzaria. Ja sabem que l'educació és el primer, però si ens trobéssim en una altra situació similar com l'altra vegada, tenen pensat tancar les escoles un altre cop? I si fos així, com s'organitzaria i quin seria el pla de treball de tot el curs? I com es garantitzaria que tots els infants i adolescents poguessin accedir a les classes per poder estudiar bé? Faig ara la meva pregunta o...? Vale. No se't sent, Emily, si estàs dient alguna cosa? Sí, perdó. Si vols, fes la pregunta i després tindran més temps per contestar les dues preguntes, si us sembla. Sí? Perfecte. Es parla molt sobre els drets dels infants, o si més no, nosaltres ho estem escoltant constantment, però no tenim la sensació de que realment es creui la línia entre parlar-ne i fer-ne alguna cosa. La nostra funció principal com a Consell és representar els infants i adolescents a tot Catalunya. I els voldria recordar que, en nom de tots els vocals del Consell, ens tenen aquí i que poden utilitzar-nos com a font de consulta. Temes com el de la tornada a l'escola es van gestionar de forma completament aliena a nosaltres, com si no fóssim els principals afectats. Nosaltres ja sabem que, com que no som majors d'edat, no podem votar i tot el tema. Però tot i així,
Sí, i cito la clàusula 1 de l'article 12 de la Convenció sobre els Drets de l'Infant. Els estats membres han d'assegurar a l'infant amb capacitat de formar un judici propi el dret a manifestar la seva opinió en tots els afers que l'afectin. Les opinions de l'infant han de ser tingudes en compte segons la seva edat i maduresa. Dit això, tenen pensat incloure la nostra participació d'infants i adolescents, ja sigui mitjançant el CNIAC o de qualsevol altra manera, en les decisions i accions que ens afectin i que duran a terme si estan al govern de Catalunya? Si és així, de quina manera ho faran? Per contestar teniu més temps, teniu uns 3 minuts o una miqueta més, val? Doncs, sobre la primera pregunta, intentant anar una mica a contestar el que ens plantejàveu. L'any 2003, Noam Chomsky, que és un pensador que us recomano molt que el feu servir tan sovint com us sigui possible, quan tothom estava molt emocionat amb el tema d'internet i el vilatge universal, ja deia que, sobretot a les societats occidentals, internet i les eines per accedir-hi seria un nou mur que dividiria aquells que poden amb aquells que no poden. Per tant, hi ha una primera qüestió, que és amb el que ha passat fins ara, a banda del reconeixement a la comunitat educativa, que s'ha fet molt, no s'ha fet aquest reconeixement a la infància, a l'adolescència d'aquest país, que ha respost d'una manera magnífica a una situació que era extremadament complicada, perquè negava el que és el principi de les relacions humanes, que és precisament això, relacionar-se, tocar-se, conèixer, olorar-se, saber els ulls, saber com ho explica aquell professor, saber com es fa aquell grup de treball. Per tant, vosaltres sabeu que hem tingut experts que reiteradament han demanat el tancament de les escoles i, en canvi, jo crec que el govern en aquest sentit ha estat molt determinat en dir que les escoles, i això ens acompanyaven també molts pediatres i psicòlegs, que deien que eren molt més que un proveïdor de continguts acadèmics, que estàvem parlant d'un espai en el qual estàvem no formant-vos a vosaltres com a adolescents o infants, estàvem formant el que havia de ser la societat catalana de present i de futur. Per tant, amb moltes dificultats i amb molt esforç dels professionals, jo em penso que aquesta tornada a l'escola s'ha fet amb tot l'esforç que calia fer i amb la vostra participació amb prou èxit. També és veritat que la situació de presencialitat no es pot garantir encara al 100% en tot el temps. Més enllà dels casos puntuals, encara estem subjectes a que passin altres coses. Per tant, aquí és on ve l'autocrítica, que és el que demanàveu vosaltres. S'han fet les coses bé? No. És a dir, aquest mur, aquesta bretxa de la que parlava Noam Chomsky el 2003, l'hem viscuda com mai. Perquè és veritat, el govern de Catalunya no ha pogut garantir ni satisfer tots aquells mitjans d'accés que vam dir en un moment determinat que faríem. Però escolteu una cosa, és que del Ministeri no n'ha arribat cap. I una vegada més veiem que la pertinença a un estat ineficient fa que això ho acabem pagant tots plegats. Per tant, des de Catalunya s'ha de fer bé, s'ha de fer molt millor, i tant que sí. Una altra cosa, una baula molt important, una feina que s'ha fet als ajuntaments, allà on no arribava ni el govern de Barcelona o a Ripoll o a Besalú, doncs els ajuntaments hi han estat i han fet possible que això es fes. I acabo, se'm deu acabar el temps, sobre el tema de la representació. La llei de creació del propi Consell Nacional d'Infants i Adolescents ja preveu la vostra representació. Per tant, no ho hem fet prou bé fins ara i és del tot imprescindible, no ara en campanya o precampanya, sinó posar fil a l'agulla com ho farem el 15 de febrer. Què us proposem a vosaltres? Escoltem-vos. Asseguem-nos i mirem com des del Parlament, que és l'àmbit que ens pertoca a nosaltres, des del legislatiu, a on podeu ser, com podeu venir. Hi ha algunes comissions que és lògic que hauríeu de venir si demanem la vostra compareixença, tant la d'igualtat, la d'igualtat de les persones, la de polítiques de joventut, la d'infància, però n'hi ha moltes que també hi hauria de ser, justícia, síndic de greuges, corporació. Escolta, asseiem-nos amb vosaltres, decidiu a quines voleu venir. Nosaltres us acompanyarem amb la vostra compareixença, no només puntual, sinó que periòdicament pugueu venir a fer-nos saber allò que no fem bé i a demanar-nos allò que voleu que fem. Bé, dir-vos que jo abans
de ser candidata he sigut, diguem-ne, altres coses i a la meva vida on m'he desenvolupat més, on he estat més orgullosa, he sigut alcaldessa del meu municipi. I una de les primeres accions que vaig dur a terme justament és constituir, diguem-ne, promoure la constitució del Consell dels Infants i que sigui un òrgan participatiu, col·laboratiu, de projectes en el meu municipi. I en aquest sentit, orgullosíssima d'haver-ho impulsat i encara continua, òbviament, amb un dinamisme molt interessant. Per tant, sempre els infants i els adolescents heu d'estar sempre presents a les polítiques públiques, als ajuntaments, a tot arreu. Per tant, de fet, jo diria que ja esteu implicats en l'Observatori dels Drets dels Infants i els Adolescents i, per tant, aquesta participació l'hem de potenciar, heu de participar més, heu de ser més protagonistes i, en tot cas, també us vam escoltar quan es van tancar les escoles i vosaltres ens vau insistir que això no podia quedar així, quan els nens estaven tancats a casa, confinats, en canvi els adults començaven a sortir. I en aquest sentit, en aquests moments tenim les escoles obertes, en el seu moment es va fer el pla de sortida parlat també amb vosaltres. A l'estiu es va poder desenvolupar el lleure, especialment a l'aire lliure, i s'hi van posar molts recursos perquè tothom hi pogués accedir i en aquest sentit un èxit absolut com es va desenvolupar totes les activitats de lleure a l'estiu. Per altra banda, i quan parleu de temes més educatius, més d'escola, evidentment, l'escola, l'últim servei a tancar, és un servei absolutament essencial, un dret fonamental. Tots els que tenim fills ho sabem perfectament, com vam patir tots a casa quan molts de vosaltres potser no veu poder seguir les classes. I en aquest sentit hi ha una enquesta molt interessant de l'Ajuntament de Barcelona sobre la bretxa digital i que venia a dir que un 27% dels nois i noies, nens i nenes, no van poder seguir les classes online perquè no tenien els dispositius. Per tant, va ser un moment molt cru i molt dur per tots vosaltres i evidentment, per les famílies. En aquest sentit, i havent pogut treballar amb més temps aquesta segona etapa de tancaments perquè hi ha hagut casos puntuals, en aquesta segona onada famosa, entenem que el Departament ha fet molt millor els deures, és a dir, en la primera vam poder donar suport a les famílies més vulnerables i donar dispositius quan era absolutament necessari perquè no tenien cap més altra solució, però en aquests moments hi ha un pla molt més ambiciós de dotar dispositius, però no només dispositius, també les millores competencials en l'àmbit digital, perquè aquí, evidentment, no tothom té d'entrada les mateixes competències i per tant, depèn de les famílies i depèn de les circumstàncies. I en aquest sentit, s'han repartit connexions de wifi de routers petits. La majoria del professorat ja té els dispositius, l'alumnat que ho necessita també, i si hi ha hagut retard, moltes vegades ha estat perquè hi ha hagut, evidentment, una demanda mundial de dispositius portàtils, com si diguéssim, que han exhaurit el mercat i això ens hi hem trobat totes les administracions. Però en tot cas s'ha fet aquesta demanda i diguem-ne que es va donant sortida. Per tant, creiem que aquests confinaments de grups s'han abordat amb molta més, diguem-ne, solidesa i per tant que hem pogut donar sortida a aquesta necessitat, evidentment, important. Remarcar, bé, se m'ha acabat el temps, no? Només remarcar que les targetes moneders sí que van arribar a l'estiu. Jo mateixa vaig estar gestionant en una institució pública 3.500 targetes i us asseguro que van arribar totes. Moltes gràcies. A veure, el primer de tot és que nosaltres creiem que tancar les escoles ha de ser l'últim recurs perquè l'educació es faci millor de manera presencial que de forma virtual, sobretot a l'educació. I només seria acceptable en cas d'un confinament forçós del total de la població. I com dic, ha de ser l'últim recurs perquè abans d'arribar a això es poden prendre moltíssimes altres mesures, com realitzar tests ràpids o PCRs, dotar els centres escolars de personal per alertar, vigilar i establir mesures de prevenció, possibles casos d'alumnat de la Covid, ampliar la plantilla de docents per garantir el compliment de les ràtios i garantir les distàncies de seguretat en totes les aules. I en la mateixa línia en la qual hem defensat durant anys la gratuïtat dels llibres de text i sabem que és viable perquè s'ha pogut portar a terme en altres comunitats autònomes on ho hem proposat, per a nosaltres és imprescindible a dia d'avui i de forma urgent garantir que tot l'alumnat i el professorat disposi d'un dispositiu i material informàtic, així com
accés a internet i oferir formació digital al professorat i les famílies, no només per les urgències generades per la pandèmia, sinó també per acabar amb la bretxa digital i garantir la igualtat d'oportunitats en l'educació amb una eina cada vegada més imprescindible. Respecto al tema de la participación, yo os felicito por preguntarnos sobre qué espacios de participación estamos dispuestos a fomentar para que podáis participar de la vida política y de la toma de decisiones que os afectan. La política pues tiene cosas buenas porque no deja de ser la forma que tenemos los ciudadanos de buscar soluciones y dar respuesta a las necesidades que tiene la sociedad. Es una herramienta para el mundo, pues más humano, pero es cierto que la política tiene muchos vicios y también, ¿no? Y uno de ellos es que apenas se le da importancia que merecen a las políticas destinadas a la infancia o adolescencia, y por no hablar del tono condescendiente con el que se suelen tratar estos temas. Y yo creo que lo ha comentado Roc, quizás es porque los menores no votan, y eso es algo que creo que todos deberíamos reflexionar, porque no es justo, ya que la sociedad la formamos, tanto los que podemos votar como los que no. Y en la línea de este pensamiento, en esta línea de pensamiento, desde Ciudadanos decidimos en la pasada legislatura realizar un pleno específico de políticas de infancia en el Parlamento de Cataluña, y durante toda una sesión parlamentaria estuvimos hablando de pobreza infantil, de dar solución al maltrato infantil, prevención a las adicciones a las nuevas tecnologías, al fomento de la igualdad real entre mujeres y hombres. Pero en esta próxima legislatura, desde Ciudadanos, queremos dar un paso más y vamos a proponer que, al igual que se celebró en colaboración con el Consell Nacional de Dones un pleno de mujeres, también podamos celebrar un pleno extraordinario donde el Consell Nacional dels Infants y Adolescents de Cataluña seáis los protagonistas, toméis voz en el Parlamento de Cataluña y trabajéis conjuntamente, mano a mano, con los diputados para proponer y diseñar las políticas que os afectan directamente, y siguiendo la misma metodología que seguimos con el Consell Nacional de Dones de Cataluña, pues con grupos de trabajo por áreas, que termine todo este trabajo en un pleno parlamentario con vuestra presencia en los escaños y con una votación de las medidas que se hayan trabajado durante todo ese proceso. Y aquí me comprometo personalmente a proponerlo y buscar los apoyos necesarios en el resto de grupos parlamentarios para que este pleno se pueda hacer realidad. Bé, doncs, pel que fa a la pregunta sobre el tancament de les escoles en època de pandèmia. En primer lloc, nosaltres considerem que les escoles no s'han de tancar. El grau de contagi de la Covid-19 és mínim a les escoles, i quan es produeix algun cas positiu, doncs es prenen les mesures de confinament de classe i es realitzen les PCRs oportunes, i, per tant, a priori no ha de ser, és a dir, a priori no s'haurien de tancar, a no ser que els experts ens ho recomanin. I en una situació hipotètica de confinament total, que, insisteixo, creiem que no cal que s'hagi de donar en aquests moments, hauríem de fer possible que les escoles continuïn obertes. Ara bé, com garantiríem en casos de tancament de les escoles l'educació dels infants i dels adolescents? Que era una mica la pregunta. Doncs, com ja vam proposar, garantir que tots els infants i els adolescents tinguin accés a dispositius electrònics, a tablets, a ordinadors, i, a més, garantint que tinguin connexió a internet. De fet, aquesta ha estat una de les propostes del govern actual, amb una diferència, que els ordinadors i les tablets no han arribat i que no s'ha fet cap política per garantir l'accés a internet. I, per altra banda, cal que els equips educatius disposin també d'un protocol marcat, obligatori a l'ensenyament a distància. Actualment, això es produeix, però de manera desigual. És a dir, mentre hi ha infants que es connecten tots els matins, altres només reben activitats i d'altres ni tan sols això. Per tant, per garantir l'accés a dispositius informàtics, ja sigui perquè siguin servits directament per l'administració o també perquè es pugui subvencionar la compra de nous dispositius, jo crec que es podria conveniar amb algunes de les empreses prestadores de serveis d'internet també la provisió de targetes SIM que permeti connectar els dispositius. També es podria establir un protocol comú que estableixi juntament, com deia abans, amb la comunitat educativa, quin ha de ser aquest seguiment telemàtic del curs escolar, i en funció d'això també, lògicament, l'avaluació de l'alumnat. I sobre la participació dels infants i adolescents. De fet, el que demaneu, o sigui, el fet de demanar ser escoltats ja és simptomàtic de la situació en la que ens trobem. Jo ho he explicat abans una mica amb dues iniciatives. Per una banda, el comissionat seria l'encarregat d'establir els òrgans de participació envers les polítiques d'infància entre l'administració pública i la societat organitzada, i entre elles aquelles que representen els interessos directes dels infants. I és aquí on s'haurien de valorar i consensuar les iniciatives que porti a terme el govern de la Generalitat amb la participació de tots els agents implicats.
Per altra banda, a través de la revisió del Pacte per la Infància de l'any 2013, per garantir la participació directa dels infants a l'establiment de les línies estratègiques a seguir. I des del punt de vista de participació més directa, creiem que cal conservar els plens d'infància al Parlament. S'ha fet alguna prova anteriorment, és a dir, no serien nous, però caldria instaurar-ho de manera habitual. I, per tant, m'hi sumo també a aquesta proposta de fer un ple monogràfic anual al Parlament de Catalunya, com n'hem fet alguns en aquesta darrera legislatura. Quan parlem de la participació de la infància en la política, parlem de la seva participació directa, però també de l'associacionisme juvenil, que és un element cabdal per la participació social i política dels infants, de joves i d'adolescents. Per tant, considerem que cal assegurar que les entitats socials estiguin més preocupades per l'activitat que han de fer i no per quan cobrarà la subvenció. I amb això el que vull dir és que cal que l'associacionisme educatiu i tot el sistema d'entitats que treballen en l'àmbit del lleure, per exemple, ho puguin fer amb la màxima estabilitat possible. I, per tant, cal també crear canals de comunicació estable per poder aconseguir-ho. En definitiva, creiem que no cal tenir molts espais, però creiem que aquells que puguem tenir siguin veritablement útils i eficaços per a una participació real de la gent jove, de la infància i de l'adolescència al nostre sistema polític. Doncs jo crec que segurament molts coincidirem dels que estem aquí, segurament molta més gent, que precisament el tancament de les escoles durant el confinament l'any passat va ser un dels principals agreujants de la desigualtat en l'accés a l'educació entre nens i nenes. Entre nens i nenes, joves de l'educació pública, però també i sobretot també respecte a l'educació concertada, com vèiem que hi havia realment propostes molt diferents i intensitats molt diferents de treball i accés als recursos tecnològics per poder fer aquesta educació entre estudiants de la concertada, que a més reben igualment recursos públics, i estudiants de la pública que es van trobar en un escenari en el qual molts d'ells no tenien accés a les eines tecnològiques, accés a internet, però també fins i tot molts professors, molts docents, que com a mínim jo, que soc mare d'una nena, parlaves amb la comunitat educativa de l'escola i el que també et venien a recollir és no tots els professors i les professores tampoc estan preparats per aquesta avalanxa que els va venir d'una educació a distància. Molts no tenien coneixements informàtics, molts no tenien ordinadors a casa seva per poder-ho fer. Per tant, partíem d'una escola que no havia fet la feina, no havia fet els deures, no tant per una pandèmia que no ens podíem imaginar que vindria, sinó per tenir la capacitat d'integrar noves tecnologies dintre del seu model pedagògic. Nosaltres, des d'en Comú Podem, coincidim amb la majoria de grups que ja hem parlat, i segurament els que parlaran després, que les escoles no s'han de tancar, que el confinament va ser un confinament adultocèntric, que no va posar les necessitats de nens, nenes i joves a davant i que això ho pagarem i ho pagarem molt car com a societat, no només els nens i les nenes, sinó com a societat, i que això s'ha d'evitar com sigui. Que han de ser escoles segures, però que escoles segures no pot recaure només en la responsabilitat i en l'esforç de la comunitat educativa, de professors, professores, pares, mares i estudiants, que són els que ara mateix estan sostenint la seguretat sanitària a les escoles. Creiem que calen recursos, creiem que cal planificació, creiem que això no s'ha fet de manera suficient. Hi ha moltes crítiques cap al Departament d'Educació per la manca de previsió i la manca de capacitat de resposta ràpida i, per tant, creiem que ara hi ha hagut el temps necessari per poder planificar que en el cas que realment sigui irremediable, i esperem que no arribem a aquesta situació, un nou confinament, puguem garantir una igualtat en l'accés a tots els nens i a totes les nenes, però també una formació i els recursos necessaris pels docents, per l'equip docent, per poder fer aquesta formació a distància. I estic d'acord amb el que s'ha comentat, també s'hauria d'unificar, hauria d'haver un protocol, no pot ser que depengui del professor o de la professora de l'escola que estigui més preparada, que estigui menys preparada, que estigui més motivat, que estigui menys motivat. I això és una cosa que vam veure molt en el confinament de l'any passat. Per tant, planificació, previsió i un model que integri l'ensenyament a distància dintre de l'ensenyament formal, perquè ens ha passat ara i no sabem què ens pot passar més endavant. Per tant, el que hem de fer és aprendre lliçons i posar eines per prevenir que ens torni a passar. Sobre la participació, jo és que crec que vosaltres, nens, nenes, joves, no heu de participar només en temes de nens, nenes i joves, perquè tots els temes són temes que afecten a nens, nenes i joves. Per tant, és cert que és molt important el Consell Nacional i crec que heu de reivindicar el Consell Nacional com una eina consultiva i que realment tingui incidència en l'elaboració de polítiques públiques adreçades a nens, nenes i joves, però no només. Jo crec que el que s'ha de demanar i el que s'ha de treballar és per una transversalitat de la visió de la infància a totes les polítiques públiques de la Generalitat de Catalunya, a les polítiques d'urbanisme, a les polítiques de medi ambient, a les polítiques d'igualtat de drets entre homes
i dones a les polítiques de salut. Doncs si es defineix, hi ha ara una nova llei de salut bucodental per garantir l'atenció bucodental a tota la població, preferentment nens i nenes, heu de poder dir com creieu que ha de ser també aquesta atenció sociovocal, Per tant, que la participació no sigui només aquells temes vostres, sinó que des de la vostra perspectiva pugueu treballar i incidir en tot allò que forma part de la vostra vida, no? I forma part de la vostra vida al carrer, les places, els boscos, el mar, la salut i l'ensenyament. Per tant, participació en tot. Bé, com s'han dit moltes coses ja, però jo crec que tots estem i compartim que un objectiu seria, parlant de les escoles, sempre una educació inclusiva i equitativa de qualitat. I aquí, durant anys n'hem parlat molt, però el confinament i el tancament de les escoles també va fer aflorar que no teníem ni una educació inclusiva ni equitativa i que en alguns casos era molt precària i que, per tant, el que va acabar provocant va ser que la bretxa educativa s'augmentés i que ara estiguem en una situació pitjor de la que estàvem abans pel que fa a la capacitat d'aprenentatge, però ja no només d'aprenentatge, sinó també de socialització i de com ens interrelacionem els uns amb els altres i, per tant, també els infants i els adolescents. Nosaltres creiem que és evident que les escoles no s'han de tancar, però que tampoc cal que diguem de manera tan contundent que les escoles són segures. Perquè, a més, si mirem el que ha passat el primer trimestre del curs escolar, veiem que el primer trimestre del curs escolar va acabar on hi va haver un major impacte de Covid en les escoles més desafavorides. Escoles més desafavorides que són les que en molts casos van estar més temps confinades per Covid per culpa d'algun cas, algun contagi a l'escola i en alguns casos fins a 2 confinaments. I, per tant, vol dir que aquest és un dels elements a abordar. I que, com deia la Susana, el departament no ha fet els deures i no va fer els deures. I un dels deures, per garantir que les escoles no es tanquen o que es pot sostenir una situació com la que estem visquent actualment de la pandèmia, on estem veient com els contagis augmenten d'una manera preocupant, és reduint les ràtios de les escoles i preveient sistemes de ventilació reals. És a dir, just abans de reobrir les escoles postvacances de Nadal, encara no estaven garantits tots els sistemes de ventilació a les escoles. I, per tant, és reducció de ràtios i alhora posar un especial èmfasi en aquelles escoles en zones més desafavorides on hem vist, a més, que l'impacte de la Covid és major i que, per tant, vol dir que hi ha més risc que aquelles escoles ubicades en aquells barris tinguin confinaments temporals per contagi. I en situacions, o si arribem en un cas on torna a haver-hi un confinament domiciliari, atenent el que molts experts diuen, més enllà del que molts pediatres estan dient, però si arribessin a una situació de confinament domiciliari, és evident que si ara el Departament d'Educació no ha fet els deures, tenim un problema i que cal garantir accés a tothom, però cal també garantir ja no només un ordinador per poder estar a classe, sinó cal garantir també un acompanyament, ni que sigui a distància, en lògiques emocionals i de salut mental pels alumnes, pels infants i els adolescents, i alhora també detectar aquells infants i aquells adolescents que ja han tingut més dificultat fins ara de continuar els estudis i, per tant, reforçar molt les escoles. I acabo amb el tema participació. Crec que és clau la participació i que a vegades ens omplim la boca de participació perquè convoquem consells, escoltem i ja està, i la participació ha d'anar, i és una cosa que va més enllà, que té a veure també en la intervenció real en el disseny de polítiques i, per tant, no és només que s'avaluïn l'impacte de les normes sobre els infants i els adolescents i en els seus drets, sinó que siguin els infants i els adolescents que puguin i que avaluïn aquestes normes en tots els àmbits i que tinguem en compte també els espais organitzats que ja existeixen i crec que en matèria educativa també
hi ha una riquesa en aquest país que té a veure amb l'associacionisme estudiantil, alhora que existeix una riquesa amb el que té a veure l'associacionisme juvenil. I, per tant, que cal tenir en compte tot això per anar un pas més enllà i no només escoltar, sinó que podeu, d'alguna manera, incidir de manera real en allò que es regula. Sí, a mi m'agradaria començar la intervenció recordant que els infants van ser els qui més van patir el confinament total. Continuo pensant que va ser una decisió totalment absurda que un adult pogués sortir a passejar el gos i no pogués sortir a donar una volta amb el seu fill. Dit això, és cert que alguns científics europeus parlen que el tancament d'escoles podria arribar a suposar una reducció fins a un 20% la taxa de transmissió del virus. Però també hi ha epidemiòlegs que no comparteixen aquesta afirmació perquè queda demostrat que justament els infants són els que menys contagien. Clar, aquí hi ha dos tipus de versions, però des del nostre punt de vista, les escoles és el darrer que s'hauria de tancar. Durant aquests mesos s'ha demostrat que sí que són llocs segurs i, de fet, la majoria de pares i mares valoren molt positivament les mesures preventives i els protocols estrictes que segueixen els centres educatius. Mantenir les escoles obertes, les classes presencials, des del nostre punt de vista, és el millor que els hi pot passar als nens, tant des d'un punt de vista pedagògic com des d'un punt de vista saludable, sobretot des del punt de vista de salut mental. I la interacció entre ells és fonamental, indispensable pel seu desenvolupament. Tornar-nos a tancar a casa crec que seria un error greu, evidentment, sempre i quan no suposi un atemptat contra la salut pública. I bé, en quant al material necessari per poder fer un seguiment virtual, doncs crec que aquesta és una decisió totalment política, a tot arreu. A tot arreu s'estan comprant ordinadors, càmeres, dispositius, etc. I aquí molts dels dispositius promesos pel conseller Bargalló no han arribat. O sigui, no és una qüestió de diners, sinó que o és una manca de voluntat política o deixem-ho en una mala gestió per part de responsables polítics. En quant al model d'avaluació, evidentment s'ha de garantir que no estem regalant títols, sobretot en els cursos superiors, perquè això és pan para hoy i hambre para mañana. Cal inculcar a les famílies i als alumnes la cultura del mèrit i de l'esforç. I dit això, i per aconseguir aquest objectiu, si no es pot aconseguir de forma virtual, doncs els exàmens d'avaluació crec que haurien de ser presencials. I acabo amb el tema de la participació. Evidentment que els infants i els joves han de poder participar de les polítiques que els afecten i cal lluitar perquè aquesta participació sigui real, representativa i que inclogui a tots els sectors de la societat. I en aquest sentit és positiu i s'ha de potenciar aquesta participació dels infants en diferents formats, com els consells de l'infant i taules territorials. Més que mai, i davant la situació que els joves heu patit i que esteu patint com a conseqüència de la Covid, estem obligats des de la política a fomentar processos participatius i crear mecanismes per recollir les vostres opinions. Jo crec que la crisi ha posat en evidència problemes que arrossegava el sistema educatiu, però alhora també ens ha permès adonar-nos de la importància que tenia, per exemple, la presencialitat, l'acte educatiu vis a vis, la relació, diguem-ne, física entre educador i educant. En cas que haguéssim d'afrontar un nou confinament, hi ha un triangle que em sembla virtuós, que és el Departament d'Educació, els ajuntaments i els centres fent ús de la seva autonomia. No es tracta de traslladar responsabilitats d'uns altres, sinó de crear un marc de col·laboració habitual que s'activa amb més intensitat quan hi ha problemes. Jo crec que el gran problema no és tant tecnològic, sinó educatiu. És a dir, podem arribar a proporcionar dispositius i connectivitat, però si no som capaços de desenvolupar metodologies diverses, si no som capaços de crear una avaluació que també sigui formativa i ajudi a créixer, per metodologies diverses em refereixo a no confondre l'espai educatiu amb l'espai lectiu, és a dir, la pedagogia de projecte i altres,
permeten treure partit de les experiències vitals dels propis alumnes, del seu entorn, de la relació, per desenvolupar competències. I en aquest sentit ho relligo amb el tema de la participació. Jo crec que la participació no és tant que els delegats, que també d'un grup o d'un curs puguin formar part d'instàncies, sinó convertir la participació en un dels eixos de l'acció educativa. Per dos motius. D'una banda, la democràcia com la llibertat s'aprèn exercint-la i, per tant, cada dia s'ha de participar si tu vols crear ciutadans i forjar persones implicades al seu entorn. I, en segon lloc, perquè contribueixen a millorar la qualitat d'allò que porten entre mans. Fins i tot els infants són petits però no són tontos. Tenen idees, tenen percepcions, viuen situacions i a la seva manera verbalitzen un munt de coses. Per tant, jo crec que una de les noves metodologies hauria de ser aquesta, que entrés la democràcia a l'aula, però no tan entesa com qüestionar el paper del mestre o l'educador, sinó donar pas a que cadascú exerceixi la seva responsabilitat, sigui crític, pugui aportar idees en els canals i en el sistema que s'estipuli. I això conforma una certa metodologia. Dit això, jo crec que és important fer ús de totes les plataformes perquè la veu dels infants i dels adolescents se senti, les que hi ha creades, com els consells escolars de centre, etc. Però amb totes, el consell, les taules territorials i locals de participació de la infància, etc. Però, insisteixo, aquesta participació institucional no s'ha de confondre amb la participació de dia a dia que constitueix un eix educatiu d'una escola que ha de ser profundament democràtica, perquè està en joc la qualitat dels valors de ciutadania de les persones que en formen part. Bé, jo en primer lloc volia començar felicitant-vos i donant-vos l'enhorabona com a representants del Consell, perquè es parla molt de la crisi econòmica, de la situació complicada que viuen moltes empreses en el país, etc. I es parla poc del que portem gairebé un any d'aquesta situació, primer de confinament, després amb aquesta situació de crisi sanitària i l'exemple que ens esteu donant vosaltres, els infants i els adolescents, és de subratllar. I, per tant, segur que no és fàcil per vosaltres, ho sabem, i, per tant, felicitar-vos i donar-vos l'enhorabona. Nosaltres, des del Partit Nacionalista, no ens posarem a fer d'epidemiòlegs si hem de tancar o no les escoles. Considerem que, en principi, no, però, evidentment, aquí el criteri científic és el que ha de prevaldre, però, evidentment, a les escoles obertes és fonamental per al desenvolupament vostre com a alumnes, però també per la pròpia societat. En el cas hipotètic que s'arribi en un moment que s'hagin de tancar les escoles provisionalment, nosaltres el que considerem és que s'ha de planificar i gestionar millor l'accés a tot el material que és imprescindible per al dia a dia de l'educació. La gestió a la primera onada no es va fer bé. Considerem que s'ha de descentralitzar aquesta gestió. Tenim subdelegacions del Departament d'Ensenyament arreu de Catalunya que poden gestionar més ràpid i més bé, amb més eficiència, el subministrament de material. Les administracions, també la catalana, malauradament, s'ha convertit en una màquina burocràtica que en situacions d'urgència com les que vam viure a la primera onada o el mes de setembre passat, a l'inici del curs escolars, costa molt accelerar els ritmes i prendre decisions. Això s'ha de corregir. Hi ha d'haver un diàleg constant entre el Departament d'Ensenyament i les escoles i els centres escolars per tenir identificats ràpid els alumnes que són més vulnerables i no tenen accés a aquests materials i a internet i saber quin volum necessitem de material per subministrar i subministrar-ho, com he dit, des de l'eficiència i, si cal, descentralitzant la gestió dins el propi departament. I, sobretot, també planificació. Sabem que la situació és complexa i és excepcional, però, com he dit, no estem a la primera onada i el nivell d'incertesa que es va viure a l'inici del curs escolar, al mes de setembre, no pot tornar a succeir, no es pot improvisar i s'ha de planificar millor. També voldria fer un apunt sobre el tema de la formació dels propis professors. És fonamental i el Departament d'Educació ha de fer unes formacions
fa unes formacions molt genèriques, però que en molts casos, per ser més eficients, han de ser més especialitzades al centre o en el territori. Coneixem casos de professors que de la seva butxaca s'han hagut de pagar formacions complementàries per donar resposta a les necessitats que es van trobant. I l'últim punt, en relació a fer escoltar la veu dels ciutadans, dels infants i dels adolescents a les institucions, completament d'acord. Està molt bé fer plens monogràfics, tenir com a òrgans consultius, però a vegades la veu dels infants s'encasilla en el Departament de Família i ja està. I com s'ha dit, i nosaltres hi creiem fermament, la veu dels infants ha d'estar a educació, però també ha d'estar a empresa, a medi ambient, a innovació, a cultura, a tots els àmbits que els infants i els adolescents tenen incidència i, per tant, és molt més ampli que en el Departament de Família. Doncs perfecte. Moltes gràcies a totes i a tots. Havíem previst 1 minut d'or per als candidats, però hem preferit, de manera totalment unilateral, ho sento, donar-vos més temps per respondre a les preguntes d'en Roc i de la Laia, que creiem que ens estaven més temps. Per tant, ara ja són les 7. Nosaltres estem molt contentes, creiem que realment ha sigut un debat molt ric. Hem pres nota de moltes coses, dels vostres compromisos, sobretot de compromisos d'incorporar la veu dels infants en temes més transversals, no encasillat només en temes que els afecten directament, i això des del disseny, des del propi disseny de les polítiques, no només d'una manera avaluativa en post. Això jo crec que és un tema molt important que ha sortit i hem pres notes dels vostres compromisos. També sobre el tema de no tancar les escoles, de no tornar a fer un confinament tan adultocèntric, sinó també tenir sempre en compte el criteri científic, però també altres criteris que també són importants. I sobre el tema de violència, la importància de la prevenció, d'intentar actuar abans que passi un cas i de sensibilitzar a la gent perquè pugui detectar millor i conèixer aquestes situacions. Per als temes de pobresa, sí que hem pres nota també dels plans, estratègies, comissionats que heu comentat i de la major inversió necessària. Hem vist que molts estem d'acord que la infància ha d'estar al centre del debat i de les propostes i amb aquest debat nosaltres hem fet una redactoria, l'estem fent, hem apuntat les vostres propostes i anirem seguint-vos, anirem preguntant-vos com posareu en marxa tot això i de la mà del CENIAC anirem pressionant-vos perquè això es posi en marxa. Llavors, moltíssimes gràcies a totes i a tots per el vostre compromís amb la infància. Gràcies, en Roc, Laia i a totes i a tots vosaltres. Gràcies a vosaltres per fer-ho tan fàcil. Fins aviat. Gràcies. Gràcies.